Bona nit. Nou increment de l'atur a Terrassa. El mes d'octubre va tancar-se amb 23.600 persones sense feina a la nostra ciutat. Una xifra que representa un increment del 0,7% respecte a les dades del mes de setembre. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Terrassa ha acollit la junta directiva del SECFO, el clúster del sud d'Europa de fotònica i òptica. Es debaten estratègies del futur i idees sobre comunicació, innovació o relacions internacionals. Avui s'ha reobert el trànsit al carrer Provença, en concret el tram comprès entre el carrer Ample i l'avinguda de Francesc Macià, que ha estat tancat fins ara per obres de reurbanització. La càtedra d'accessibilitat de l'UPC convertirà en domòtica una residència per a usuaris de Prodis amb un finançament col·lectiu fet a internet. L'edifici tindrà un telescopi totalment adaptat i obert a l'ús de la ciutat. Ja es coneixen els candidats a millor esportista català del 2013 i entre els nominats, quatre terrassencs. La nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, i les futbolistes del Barça, Vicky Losada i Marta Corredera, opten al guardó en la categoria femenina, mentre que Xavi Hernández ho farà a la masculina. En parlarem als esports en una jornada amb molt futbol, on repassarem la segona victòria consecutiva del Jàbeg aquest diumenge davant del Girona per 3-0. L'actualitat d'aquest dimarts passa també per l'hoquei patins amb una nova derrota de la tercera de l'Esfèric a l'hoquei Lliga Femenina. Ho dèiem en començar, l'atur ha tornat a pujar a Terrassa. El mes d'octubre hi havia 23.600 persones sense feina a la nostra ciutat. Són 162 més que al setembre. En canvi, les xifres milloren lleugerament si es comparen amb les de l'any passat. Quart mes consecutiu amb l'atur a l'alça a Terrassa. El 31 d'octubre la ciutat comptava amb 23.662 persones sense feina. Això suposa 162 desocupats més, un increment del 0,7% respecte al setembre. La taxa d'atur es manté encara per sobre del 20%. En canvi, en relació a l'octubre del 2012, la situació està lleugerament millor. Avui hi ha 57 aturats menys que l'any passat, un 0,2% de baixada. Al conjunt de la comarca, l'atur gairebé no s'ha mogut. Només ha patit un lleuger increment del 0,1%, fins a arribar a les 84.789 persones sense feina. La taxa d'atur és ara del 17,9%. En un any, el col·lectiu de desocupats ha baixat en 1.723 persones, un 2%. A Catalunya, l'atur s'ha incrementat a l'octubre en més de 13.000 persones, un 2% més. I avui, la bossa de desocupats supera les 633.000 persones. Canviem de tema. Terrassa ha acollit avui la junta directiva del SECFO, el clúster d'òptica i fotònica del sud d'Europa. Aquest projecte va néixer a la nostra ciutat ara fa 3 anys i ja compta amb més de 50 empreses d'arreu de l'Estat. Ajuda a definir el futur del clúster d'una forma pràctica. Aquest és l'objectiu de la junta directiva del SECFO, el clúster del sud d'Europa de fotònica i òptica que s'ha celebrat aquest dimarts al Quadrant Punt Zero. La majoria dels 14 membres de la junta escollida al juny es reuneixen per primera vegada en aquesta nova etapa. En grups faran pluja d'idees sobre comunicació, innovació o relacions internacionals, per exemple. D'ells mateixos han de sorgir iniciatives i prioritats. Així, en l'apartat de comunicació, la gerència de SECFO treballa en l'elaboració de vídeos corporatius i en una pàgina web moderna i interactiva que doni més visibilitat als seus socis. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha donat la benvinguda als assistents. En este caso, la óptica y la fotónica son uno de los tres pilares, por no decir el mejor de los que basamos, digamos, nuestras políticas de innovación. O sea, tenemos el audiovisual, tenemos el clúster de la salud, pero un poco con la trayectoria que tenemos desde SECFO y de diferentes empresas, podemos decir que este clúster casi lo hemos inventado nosotros, ¿no? De alguna manera. I per això estem ben posicionats en Europa. Aquesta agrupació d'empreses innovadores en òptica i fotònica i centres tecnològics va néixer a Terrassa el 2009. Actualment compta amb 50 empreses adherides de tot l'Estat, 3 de la ciutat, i també amb el suport de l'Ajuntament, la UPC i el LEITAT.
Tots col·laboren per generar oportunitats de negoci. La propera junta directiva serà al febrer o al març. Els expliquem ara que els polígons industrials pateixen els efectes de la crisi. A la nostra comarca, el Copevo treballa per tal de fomentar l'activitat en aquestes zones industrials. Una feina que el Consorci per la Promoció Econòmica del Vallès Occidental considera vital per reactivar l'economia. El Copevo, el Consorci per la Promoció Econòmica del Vallès Occidental, és l'encarregat de promocionar els polígons industrials de la comarca. Aquesta és una tasca que ha passat en un primer pla amb la crisi econòmica. No en va, el sòl industrial ha crescut un 15% en els últims 4 mesos al Vallès. Potser fa uns anys enrere els polígons industrials no estaven a l'agenda política i ara doncs és una realitat que tots els municipis estan incentivant accions i mesures més que abans. Si abans ja en feien, doncs ara entenen que aquest és una sortida més de la crisi, incentivar tot el que és l'activitat econòmica a través dels polígons industrials. I en el nostre cas, com que a la comarca quasi tots els municipis tenen polígons industrials, doncs encara és una realitat més evident. El Copevo treballa en 3 línies d'actuació: la promoció del territori, la cooperació dels agents implicats i la millora de les infraestructures i serveis en la qual estan implicats tots els ajuntaments. Que la salut dels polígons és diversa. Trobem polígons que poden estar ocupant noves empreses i de polígons que segurament estan patint més la crisi, per les raons que et deia, perquè a nivell de comunicacions, a nivell de l'estoc d'immobles o a nivell de serveis, no té tan bona qualitat com d'altres. Evidentment, ara hi ha molts espais en els polígons que no ubicaran la mateixa activitat que hi havia abans, sigui una activitat econòmica o sigui qualsevol altre tipus d'activitat social. I, per tant, tot el que són els espais dels polígons s'han de repensar per mirar com els podem reomplir. Al Vallès Occidental existeix la xarxa de localització empresarial que canalitza tota la informació que una empresa necessita per instal·lar-se en un polígon. I avui s'ha obert al trànsit un tram del carrer Provença. Els cotxes ja poden circular entre el carrer Ample i l'avinguda de Francesc Macià. Aquesta és la primera de les 3 fases d'obres que està previst fer en aquesta zona de la ciutat. Aquest dimarts s'ha obert al trànsit el tram del carrer Provença, comprès entre el carrer Ample i l'avinguda de Francesc Macià, que ha estat tancat fins ara per obres de reurbanització. Els treballs van començar al març i ara només queden alguns detalls per acabar, com la instal·lació de pilones, el soterrament de cables, la plantació d'arbres i l'entrada en servei dels contenidors soterrats. Les obres han comportat canvis en l'organització del trànsit. En el tram Poetessa que parà Francesc Macià ha quedat un únic carril de circulació en sentit sud, un carril bici en sentit nord i una banda d'aparcament. La zona compresa entre Poetessa Caparà i Ample s'ha convertit en vial de sentit únic de baixada i un carril bici de pujada, mesures que s'adelanten a les obres que es faran en una tercera fase d'urbanització. A més, un cop finalitzats els treballs, els autobusos de la línia 6 han tornat a fer tota la baixada per Provença fins a Roca i Roca. Les parades de Pompeu Fabra són definitives i es manté el traçat. El conjunt d'obres que s'estan fent a Sant Pere Nord, que s'executaran en 3 fases, convertiran el carrer Provença en un bulevard, amb voreres laterals més amples, amb arbrat i calçada central. L'objectiu és regenerar aquesta via i contribuir a revitalitzar el barri, millorant la qualitat urbana i la connexió amb la resta de la ciutat. Més coses. Aquest dilluns s'ha presentat el Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir. L'han signat entitats socials i culturals, a més de personalitats a títol individual. Entre ells, noms com ara Manel Royés o Domènec Jofresa. Unes 35 entitats de caire social i cultural i diverses personalitats a títol individual signen el Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir. A l'acord també s'hi han adherit diverses formacions polítiques. Després de la firma, representants de les entitats i persones a títol individual s'han fet aquest dilluns la foto de família en un centre excursionista que s'ha quedat petit per acollir a tots els assistents a l'acte. Entre les personalitats hi havia els alcaldes de la ciutat, Domènec Jofresa i Manuel Royés, i d'altres reconeguts polítics i regidors, com Jordi Labòria, Cèlia Ros o Joan Sales, entre d'altres. El Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir és un document impulsat des de la ciutadania per reclamar un dels drets bàsics de tot poble. La societat terrassenca ha respost a la crida de les entitats i aquí també s'hi han aplegat personalitats de renom ciutadà que ens han donat un bon cop de mà i que penso que tot això pensem que és molt bo per poder
donar una empenta a los nuestros representantes de cara a poder conseguir assolir el objetivo que es el que podemos decidir el nuestro futuro como pueblo. L'acte d'adhesió al pacte representa una nova iniciativa que ja han fet ciutats com Girona, Badalona o l'Hospitalet. El pacte, de 7 punts, fa un breu repàs a les aspiracions i entrebancs de l'autogovern català en la història recent i defensa tant els drets nacionals com els socials en similars proporcions. Segons l'acord, que queda obert per a més adhesions, el dret a decidir ha d'anar acompanyat d'un pacte que garanteixi els drets socials i democràtics de la ciutadania, com ara l'habitatge, el treball, la sanitat o l'educació, i fer front a polítiques que limiten la sobirania econòmica i política del país. El pacte terrassenc aposta per promoure un diàleg on totes les sensibilitats polítiques puguin crear itineraris sobre l'organització territorial del futur. I marxem ara fins a Sant Cugat. I és que l'alcaldessa Mercè Conesa ha fet canvis al cartipàs municipal. Una nova distribució al govern de la ciutat obligada per la marxa de Jordi Puigneró a la Generalitat. Canvis al cartipàs municipal de Sant Cugat arran del nomenament de Jordi Puigneró com a director general de Telecomunicacions i Societats del Coneixement de la Generalitat. Francesc Arol passarà a ser tinent d'alcalde de Governació i Seguretat. La regidora de Comunicació, Joana Barbany, assumirà també Tecnologia i el tinent d'alcalde de Territori, Josep Romero, es responsabilitzarà de Mobilitat. Puigneró continuarà com a regidor fins a finals del mandat al capdavant de Relacions Institucionals. Unes modificacions en el govern municipal que en cap cas afectaran el servei al ciutadà, tal com ha explicat aquest dimarts en roda de premsa l'alcaldessa Mercè Conesa. Nosaltres el que garantim és que el servei a la ciutadania no se'n ressentirà. Per això, com veieu, la nostra reacció ha estat molt immediata, molt ràpida, per poder afrontar aquest repte també d'una manera molt resolutiva i molt eficient. Per tant, evidentment el Jordi portava unes carteres de molta transcendència, però no tinc cap mena de dubte que els regidors que entren a liderar-les, d'una banda tindran el Jordi per consultar i per fer aquest traspàs, i d'altra banda tenen a disposició també tot l'equip tècnic per ajudar-los a continuar en la presa de decisions. El nou director general de Telecomunicacions i Societat del Coneixement, càrrec que s'oficialitzarà el proper dilluns, ha fet balanç de la seva feina destacant el pla de mobilitat. No obstant això, Jordi Puigneró ha destacat haver situat Sant Cugat en el mapa de les noves tecnologies. A veure, jo evidentment sí que em sento una mica pare de tot el tema aquest de l'Smart City i de com a mínim haver posicionat la ciutat en matèria tecnològica. Conesa aprovarà via decret el nou cartipàs municipal i en donarà compte al ple d'aquest mes. Conesa ha afirmat que les novetats suposen un augment de sou d'un 1,58% dels regidors que tenen noves funcions. Carol i Barbany passen a tenir dedicació exclusiva, mentre que Romero i Puigneró només cobraran les dietes. Doncs ara, i com cada dia, fem un repàs a l'actualitat esportiva de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? Avui em sembla que amb un gran protagonisme del futbol base i dels diferents equips de la nostra ciutat que han fet moltes presentacions al llarg del cap de setmana i de la jornada de Tots Sants, però comencem amb alguns noms propis, em sembla, de l'esport de la nostra ciutat i que pot també ampliar-se la resta de Catalunya. Sí, sí. Si parlem de Xavi Hernández, parlem de Sarai Gascón, són dos noms, jo crec, que han pes en el món esportiu aquí a la nostra ciutat, perquè són dos dels candidats a millor esportista català d'aquest 2013. En qüestió de setmanes es coneixeran els guanyadors d'aquest guardó amb la llista de candidats i figuren quatre esportistes terrassencs. Com hem dit, Xavi Hernández torna a ser un dels nominats a guanyar aquest premi en la categoria masculina, entre els seus mèrits la Lliga i la Supercopa d'Espanya aconseguides amb el Barça. En categoria femenina, dues futbolistes terrassenques, les blaugranes Vicky Losada i Marta Corredera, que han fet dobleta amb la Lliga i la Copa de la Reina. A més, Corredera va ser l'autora del primer gol del Barça a la Champions femenina. La nòmina es completa amb la nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, que es va penjar tres medalles al passat Mundial i un or als Jocs del Mediterrani. Aquests reconeixements s'emmarquen dins la 17a edició de la Festa de l'Esport Català, organitzada per la Unió de Federacions Esportives de Catalunya i el Diari Esport.
La Unió de Futbol Base Java aquí Terrassa sembla haver sortit del sotrac en el que havia entrat. Aquest diumenge ha sumat la segona victòria consecutiva després de superar 3-0 al Girona, allunyant-se així dels jocs de descens. La Unió de Futbol Base Java aquí Terrassa ha sumat aquest diumenge la segona victòria consecutiva a la divisió d'honor juvenil després de guanyar el CUE al Girona per 3-0. Aquest nou triomf permet als d'Oliver Vallabriga donar un salt important a la taula i col·locar-se en novena posició amb 13 punts. Els agarencs han dominat clarament el partit, controlant la possessió de la pilota i aproximant-se en perill a la porteria visitant. Tot i això, no ha estat fins a la mitja hora de joc quan han aconseguit inaugurar el marcador. Aitor ha rematat de cap al fons de la porteria una falta llançada magistralment per Cesc. En el segon temps, el Java, que ha continuat dominant, però no aconseguia sentenciar el partit, tot i disposar d'ocasions clares. Això ho ha aprofitat el Girona per apropar-se a la porteria defensada per David. Sanding, en una acció on s'ha reclamat penal, i Andreu han pogut empatar per als visitants, però del possible 1-1 s'ha passat al 2-0 en el minut 77. En una nova acció d'estratègia, Aitor rematava al fons de la porteria una nova falta lateral que en aquesta ocasió ha tret Xavi. En el minut 84, els gironins s'han quedat amb 10 jugadors per expulsió en vermella directa de Simón, que ha fet una forta entrada a Ivan. Això ho ha aprofitat el Javac per sentenciar amb el tercer gol en el darrer minut, obra de Cesc. Es un rival directo y después de haber ganado en Mallorca la semana pasada, son dos victorias seguidas que nos dan una moral brutal. Yo creo que el partido lo hemos controlado. La primera parte ha sido bastante buena, hemos marcado el gol. O sea que luego la segunda parte, pues bueno, se han tenido sus 10-15 minutitos de apretar. Hemos sufrido, porque hay que sufrir. Pero bueno, a partir del segundo gol ha sido todo ya rodado. La verdad que muy bien, muy contento. Dissabte, el Javac torna a visitar Mallorca per enfrontar-se al penúltim classificat, el San Francisco. No deixem el futbol, perquè el passat divendres, per la Diada de Tots Sants, molts clubs de futbol terrassencs van fer la presentació dels seus equips per la present temporada. Entre ells, el Javac, el Sant Cristòbal i el Mauri Negara. Molts clubs de futbol terrassencs van aprofitar la Diada de Tots Sants per presentar públicament els seus equips per a la temporada 2013-2014. Com ja és habitual cada any, la Unió de Futbol Base Java aquí Terrassa va escollir les pistes de Can Jofresa com a escenari de la desfilada de tots els seus jugadors i jugadores, en un acte que va aplegar un nombrós públic a la graderia. El Java compta aquest any amb un total de 47 equips, des de la categoria prebenjamí fins a la juvenil, sumant un total de 650 futbolistes. El camp municipal de Can Anglada va acollir la presentació dels 25 equips del centre parroquial Sant Cristòbal, també amb una gran presència de públic, entre ells l'alcalde Jordi Ballart. Aquesta temporada, el club agarenc disposa d'equips des de la categoria promeses fins a la juvenil, a més del conjunt amateur que milita a la primera catalana. El Mauri Negara també va fer la tradicional desfilada d'equips al seu camp. Un total de 17 equips, des de la categoria prebenjamí fins a la de veterans, competiran pel club terrassenc en diferents categories formatives. Escola de Futbol Bonaire, Penya Sant Pedro i Sant Llorenç van ser els altres clubs de la ciutat que van presentar oficialment tots els seus equips. Doncs sí, per Tots Sants, molts clubs van aprofitar el dia per presentar els seus equips. El passat diumenge, abans del partit contra la Muntanyesa, ho va fer el Terrassa a l'Estadi Olímpic. Aquesta temporada, el club agarenc compta amb un total de 415 jugadors repartits en 29 equips. Un d'iniciació que competeix en els jocs esportius, 4 prebenjamins, 6 benjamins, 6 alevins, 4 en edat infantil, 5 en categoria cadet i 3 més en juvenil. Després del torn de parlaments per part de les autoritats presents, entre ells el regidor d'Esports Alfredo Vega, la primera plantilla del Terrassa va participar en la desfilada, onejant la bandera del club per on passaven cadascun dels jugadors que formen el futbol base de l'entitat aquest any. Continuem repassant la jornada del passat cap de setmana i ho fem parlant d'hoquei patins. Tercera derrota en 3 partits per l'esfèrica a l'hoquei lliga femenina. L'equip de Guillem Pérez ha perdut aquest dissabte per 3-2 a la pista del líder, el Gijón Solimar. Un partit en què les agarenques han anat de menys a més. L'esfèrica ha encaixat 2 gols en la primera meitat i un més a la segona, però Marta Montpar i Anna Font de Glòria han donat emoció en el tram final del partit.
Les terrassenques continuen sense puntuar, tot i que tenen dos partits pendents per disputar. Aquest proper cap de setmana podrien sumar 6 punts de cop, ja que afronten doble compromís contra equips gallecs al pavelló de la Maurina dissabte. A les 6 de la tarda rep el Travieses i diumenge a 1:45 del migdia el Borbolla, que tampoc han puntuat a la Lliga. Qui sí ha aconseguit puntuar és l'equip masculí de l'Esfèric, en partit corresponent a la 7a jornada de la Primera Catalana. El conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez ha empatat a 4 a la pista del Club Patí Taradell. A diferència de l'anterior jornada contra el Mollet, aquest cop els agarencs han anat sempre a remolc en el marcador davant del penúltim classificat. Els osonencs s'han col·locat 3-0 al final de la primera part, però l'Esfèric ha sabut reaccionar a la represa amb 2 gols de Francesc Cortés i 2 més de Joan Morral i Ernesto Hidalgo, establint el definitiu empat a 4. Els agarencs són desens amb 8 punts. Dissabte reben a les 7 de la tarda el Cerdanyola. La penya barcelonista 1900 celebra aquest any el seu 58è aniversari. I per conèixer amb més detall part del seu programa d'actes, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballarra, ha rebut aquest migdia al seu despatx una representació de la Junta Directiva de l'entitat, encapçalada per la seva presidenta, Mari Carme Florenza. La trobada, en la que també ha participat el regidor d'Esports, Alfredo Vega, forma part de la ronda de contactes que l'alcalde fa amb diferents entitats del teixit associatiu de la ciutat. Precisament, durant la reunió, Ballar ha estat convidat a l'acte de commemoració d'aquest 58è aniversari. Doncs bé, i serà d'aquí poc, d'aquí uns quants mesos, quan la penya barcelonista, una de les entitats Òscars més solera de la nostra ciutat, que podrà celebrar aquest aniversari que any rere any va sumant anys. 58 anys a la penya barcelonista de Terrassa, que déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, sí. Que déu-n'hi-do. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies. Ens retrobem aquí mateix demà. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, adéu. Adéu. El dia 8 s'inaugura la Fira Terrassa de Vins. Abans, però, s'estan fent diferents activitats relacionades amb el certamen. Una d'elles s'ha fet aquest dilluns a la Masia Freixa. Allà s'ha pogut veure com un mateix vi pot canviar en funció de la copa que fem servir. Lluís Gras, de l'empresa Euroselecció, ha estat l'encarregat de conduir l'acte. També s'ha pogut veure com es fabrica una copa sommelier, una firma que ha rebut el qualificatiu de la copa més tècnica del món. I aquest dissabte el Ballet Nacional de Cuba actua al Centre Cultural. Es tracta d'una de les companyies de dansa de més renom internacional. Aquest any portaran a Terrassa l'obra Copelia. El Ballet Nacional de Cuba torna al Centre Cultural el proper dissabte 9 de novembre. Serà la 5a vegada que la companyia, una de les més prestigioses del món, actua a Terrassa. Aquest cop interpretaran Copelia, una de les obres més famoses del repertori tradicional del ballet. Va ser estrenada el 1870 a l'Òpera de París i va ser un dels primers títols escollits per integrar el repertori de la companyia. El Ballet Nacional de Cuba es va fundar l'any 1948, amb la ballarina Alicia Alonso com a principal responsable i primera figura. 2 anys després va crear l'Escola Nacional de Ballet Alicia Alonso, anexa a la companyia professional. Precisament amb motiu de la visita del Ballet Nacional de Cuba, el Centre Cultural ha organitzat una exposició de fotografies centrada en la figura de la coreògrafa Alicia Alonso i en els 70 anys del seu debut al capdavant de la companyia. Les instantànies apropen l'espectador a les grans posades en escenes de la directora. El Ballet Nacional de Cuba és una de les 3 companyies de prestigi nacional i internacional que el Centre Cultural ha programat aquesta tardor coincidint amb els 30 anys de temporades de dansa. En aquest temps, per l'equipament terrassenc hi han passat més de 180 companyies de més de 30 països, que han representat gairebé 600 coreografies, 50 de les quals han estat estrenes mundials. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més notícies a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.